Ella es Leonor de Castella. Así, Naviolando Hungría. El rei musulmà. I com no, Jaume I amb els seus súbdits i vassalls. Jaume I el Conqueridor, fill de Pedro I el Catòlic i de Maria de Montpellier, va néixer a esta ciutat francesa l'any 1208. Va quedar orfe als 5 anys amb la mort de la mare i especialment de son pare a la batalla de Muret en el 1213. Simó de Montfort, conegut enemic del pare, es va fer càrrec de Jaume al llarg de la seva infantesa. Però per no posar en perill la corona catalano-aragonesa, es va decidir que els cavallers del temple del castell de Montsó s'encarregaren de la seva educació. Majestat, tot i la seva joventut, vostè algun dia serà rei. Els cavallers del temple el prepararan i el formaran per eixe esperat moment. Quan era jove, el van casar amb Leonor de Castella, sense que ell la coneguera i sense que ell estiguera enamorat. Majestat, és un plaer per a mi poder casar-se amb una persona tan important com vostè. Però vostè qui és? Soc Eleonor de Castella i he vingut a casar-me amb vostè per ordre expressa de mon pare, Alfons VIII, i pel consell de la meva germana Berenguela de Castella. Però si jo només tinc 13 anys, saps que això no és possible? El nostre futur ja està escrit. I així va ser. El 6 de febrer de l'any 1221 es van casar a Àgreda, Sòria. Però afortunadament el matrimoni va ser anul·lat pel papa Gregori IX, 8 anys després a petició del propi rei, al·legant qüestions de parentesc. Temps després, i convençut de la necessitat de conquerir territoris per a mantindre el regne, Jaume I va dir: Conquerirem Aragó, els comtats de Barcelona i Mallorca. Una vegada controlats, anirem a per la joia de la corona. València! Molt bé, senyor rei, molt bé. Ens farem amb la major part del territori i formarem un gran regne. Per a fundar el regne de València, primer va conquerir Morella. En eixe moment es va separar de Leonor de Castella i s'enamorà de Naviolando Hongria, l'amor de la seva vida. Majestat, és un plaer per a mi conèixer tan honorable cavaller. Leonor és meva princesa. És vostè la dona més elegant i més bella que mai no ha vist els meus ulls. Maqueta gran. Dit i fet, al poc de temps ja eren casats, fins a 9 fills van tindre. Arribats el 23 d'abril de 1238, va començar l'assetjament a la capital del Túria. Però el rei musulmà, Zayan ibn Mardanish, es va oposar amb totes les seues forces. No passareu! Mai no rendirem! Esta muralla és indestructible!
Vos deixarem tancats, sense cap eixida, ni aigua ni menjar. Els nostres exèrcits i la divina providència ens faran guanyadors de la confrontació. Deixa d'estar de providències i sàpigues que el 9 dia d'octubre, a l'alba, la ciutat haurà caigut. Finalment, i conforme Jaume I va vaticinar, el 9 d'octubre de 1238, el monarca i els seus exèrcits van entrar triomfants a la ciutat de València, després de derrotar a Zayan ibn Ardanish, últim rei musulmà de València, a qui ja havia obligat a abandonar el Puig, pocs mesos abans. Es va signar un acord que garantia no sols la vida dels assetjats, sinó també dels béns que pogueren endur-se. Jaume I va dir: Ningú no ens farà mal ni entrarà a sac a València. Zayan hi serà la senyera reial en la torre, mentre jo esperaré a l'altra part del riu. Una vegada ixada la senyera, van descavalcar, es giraren cap a Orient i ploraren els seus ulls i besaren la terra. Una terra fèrtil de taronxers i d'oliveres, que va veure com el gran Jaume I el Conqueridor es convertia en una autèntica llegenda. Ja t'agafaré ja, bandido! El dia que més t'esperes, en la fosca nit, i mentre la ciutat dorm, hi tornaré. Que tornarà, diu. Ell encara no sap que es passarà la vida tancat a la presó per traïdor. A ningú que li passe. Ei, com dius? Res, coses meues. Anem que encara tinc el dinar per fer. Dècades després, el rei, ja molt castigat per les dures batalles i rebel·lions dins del seu propi exèrcit, va morir l'any 1276 a la casa l'Olivera d'Alzira, deixant al seu fill Pere els regnes de València, Aragó i els comtats de Barcelona. I a Jaume, el seu fill menut, els de Mallorca i el Rosselló francès. Complint el desig del propi rei en Jaume, va ser enterrat al monestir de Poblet.